Bon dia a tothom. Jo sóc la Mercè Vilà, mestra d'Educació Especial a l'Escola La Vila i, de fet, avui havia de presentar aquest projecte amb la meva companya Roser, però que per motius de salut no ha pogut venir. Llavors ja us el presento jo. L'Escola La Vila de Palamós és una escola que aposta des de fa temps per les noves tecnologies i la inclusió. Mostra d'això és que a la nostra escola disposem d'una UCE i, a més, som centre d'agrupament de sords. Amb la Roser estem molt contentes de ser un dels treballs finalistes i poder-vos presentar el nostre projecte. Bé, estem molt il·lusionades i molt contentes, però per nosaltres és un repte, ja que fa uns dies vam anar a una escola a presentar el projecte i vam estar ben bé de més de mitja hora. Però no patiu, que ara ho intentarem fer en 4 minuts. Som-hi, anem a gamificar. El projecte a l'antiga Grècia, el viatge a Empòrium, en aquest projecte representa que els alumnes de 4, 5è i 6è viuen a la Grècia clàssica del segle IV abans de Crist. Són un grup d'esclaus escollits per la gran deessa, o sigui, per mi, que tenen una missió molt important a resoldre. Aquesta missió consisteix en anar en viatjar fins a la colònia Empòrion i investigar els seus habitants. Els alumnes comencen tots siguent esclaus i a mesura que resolen una sèrie de reptes que els hi proposem, van pujant de nivell. Primer esdevenen homes lliures, posteriorment atletes, després grans atletes, fins a arribar al nivell superior, que és el de superatleta. Els elements gamificadors són presents al llarg de tota l'aventura i ajuden i motiven els alumnes a aconseguir la seva missió. Així, per exemple, l'avatar del que serà el seu personatge, les cartes del destí que triades a l'atzar poden ser més bones o més dolentes, les insígnies que s'aconsegueixen quan s'arriben a determinades puntuacions, el quadernet d'atleta, del qual cada alumne disposa el seu on te va enganxant les insígnies que aconsegueix, els missatges secrets que hauran de xifrar amb atenció i paciència o la participació en concursos a través d'un Kahoot. Això serien alguns elements gamificadors. Llavors, per dur a terme el nostre projecte, també necessitem una sèrie de recursos TAC. Començaré parlant dels Chromebooks. L'Escola La Vila de Palamós fa un parell d'anys que els utilitzem i n'estem molt contents del seu rendiment. Els alumnes treballen també amb navegadors, amb formularis de Google i també amb la plataforma Classroom. Un cop a la setmana treballen també amb codis QR, fan servir codis QR i, a més, i en una activitat se'ls proposa que realitzin una geolocalització d'Empúries. I no podem deixar de banda la Wix, que és una plataforma que permet crear pàgines web de manera intuïtiva i gratuïta, com la d'aquest projecte, totalment personalitzada i de creació pròpia. Realment, és molta feina, però quan veus la cara dels alumnes i veus com els agrada i com ho disfrutes, doncs reconeixes que ha valgut la pena. I ja per acabar, comentar que el nostre projecte de gamificació afavoreix un ensenyament actiu, lúdic i cooperatiu que té com a principal protagonista l'alumne, que és qui va millorant el seu aprenentatge, i que també intervé, ens ajuda, l'atenció a la diversitat i el disseny universal d'aprenentatge. Bé, diria que no m'he passat de temps. Moltes gràcies a tothom.